Bona tarda, Carles. Ens trobem a Osona, a la Fira del Bolet, a Seva. Ara estem preparant els bolets per donar a la gent. N'hi han de 8 classes de bolets, És tot barrejat? Tot barrejat, és una barreja. Nosaltres aproximadament hem cuit uns 100 quilos de bolets, cap a 600. Tirem all i julivert, els fem bullir una mica i tenim ametlla salada, després hi tirem alguna de conyac i després la gent aquí agafen un tiquet que val 3 euros i al mateix temps llavors ja donem aquí al final el pa i una forquilla i al capdavall hi ha un porró de vi. Nosaltres anem a tastar aquests bolets tan bons, aquesta cassoleta petita que ens tenen aquí preparada. Te'n baixaré alguns. Carai, que són de bons, Bons. Carles, el més important, però, per anar a buscar bolets és tenir un bon cistell. Expliqui'ns com es fan aquests cistells. Bueno, això és un cistell català, diguéssim, que es fa tradicionalment aquí. Primer es comencen pel cul i llavors es fa el teixit, es posa la nansa i llavors la vora, que és el que estic fent ara. Què és el que esteu fent avui per la fira? Representem una mica el poble a nivell institucional i expliquem a la gent què es fa a la fira. Tenim una parada on venem calendaris. L'hereu ja té el mas o no? Home, no, perquè siguem hereu i pubilla no vol dir que hem de ser parella, Es pensa endur el bolet a casa o n'aniré a buscar? El tornaré a casa, Te l'enduràs a casa? el portaré a casa. Aquest és el bolet pinatell de vet. I aquest és el pinatell de pi. L'un és molt groc i l'altre és més vermellós i és diferent de cada banda. Es fan al forn, es fan a la planxa, es fan a la brasa, el rossinyol, el pinatell, la llanega, la trompeta de la mort, bueno, és innumerable. Mira, jo he concursat per espècies i n'he portat a 109. Bueno, pràcticament acabo d'arribar, però bueno, és molt ambient, molta bullici, molta gent, sobretot gent és el que més hi ha. Bolet no ho sé, no n'he vist gaires, però gent en sobra. Això és més fotut. Més que res perquè els planten molt avall, no? Vull dir, si estessin una mica aixecats, potser sí que m'atreviria, però això de cutar-se tant, de xupir-se tant, un ja té una edat i s'ho pensa. Jo els trobo boníssims. Ho saben cuinar molt bé i m'ha agradat molt la festa. No havia vingut mai a Seva i m'ha agradat molt i tornaré altra vegada. És un bolet que és una soca d'alzina que és de suro. I ahir vaig pensar, aniràs a veure si és, i sí, quan vaig arribar allà el veig, però vaig tenir molta feina per descalçar-lo i per tallar-lo. I el vaig haver de portar amb el gendre poder 1 quilòmetre així a coll, però el vam poder baixar, 22 quilos. Però ahir pesava més perquè estava empapat d'aigua i no pesava tant, però aquest dematí l'he pesat i 22 quilos. Carles, nosaltres aquí a Osona, a la Fira del Bolet, hem après molt més del món boletaire. Tenim 2 coses importants, el ganivet i el cistell per collir-ne. Nosaltres, amics del Catalunya Opina i de Canal Català, marxem a buscar-ne.